Escola Lluís Vives, educació infantil. Què són els microespais d'aprenentatge? Els microespais d'aprenentatge són com uns racons que hi ha a l'aula que corresponen a certs elements com el llenguatge, les matemàtiques, l'art, i que els infants de l'infantil poden escollir on volen anar. Quins són els diferents microespais? Depenent del microespai, doncs es fa una activitat diferent. El microespai d'art, doncs, l'atelier, els infants poden fer una producció artística. En el lloc simbòlic poden jugar diferents coses, com la cuineta, el metge, depenent. En la de construccions poden fer construccions amb diferents materials. En les minimons es tracta de fer, doncs, un lloc imaginari amb diferents elements i els infants poden anar construint. El microespai de calma és un de lectura, de biblioteca, que poden agafar contes. El de matemàtiques és un microespai on fan matemàtiques amb numeració, lògica, geometria, diferents propostes que poden anar escollint. I el microespai de lletres és una miqueta, doncs, el gust per l'escriptura, amb les lletres, amb referents d'escriptura, etc. Com et sents amb el canvi? Jo em sento molt a gust, perquè així podem donar resposta a tots els infants amb molts materials diferents, cobrint les diferents necessitats que puguin tenir aquests nens i nenes.